Aquest és un vídeo promocional de Mallorca que Agustí Villaronga dirigí als anys 80. Descubra Mallorca. Mai s'havia projectat al públic. Fins aquest vespre, que es podrà veure al Centre de Cultura Sa Nostra dins el cicle que dedica el director mallorquí l'Arxiu del So i de la Imatge. Ara se veia molt arqueològica. Mare de Déu, sembla realment d'arxiu. A partir de les 7 també s'emetrà el documental de Villaronga sobre l'actriu Rosa Novell. I tot és molt difícil. I els 50 minuts de Miquel Bauçà, poeta invisible. No ha passat res. Respira fons. El cicle continuarà tots els dimarts del mes d'octubre amb pel·lícules i sèries firmades pel guardonat Agustí Villaronga. D'aquest cicle saps que m'agrada molt. M'agrada molt perquè hi ha molta obra inèdita. És que és un nos a l'ús. El més interessant que té això, me pareix que és que no és a l'ús, sinó que es troba coses menys vistes. No? Ara el director està pendent d'estrenar Born a King, una coproducció hispano-anglesa sobre la primera visita del rei saudita Faisal a Londres als anys 20, una cinta que es projectarà a l'Aràbia Saudita, que acaba de permetre la reobertura dels seus cinemes. Clar, no és una pel·lícula política, però està bé perquè te vas enterant una mica d'un funcionament d'un país que a més coneixem molt poc. Entre els projectes futurs, Agustí Villaronga estudia una producció relacionada amb Mallorca que encara no vol revelar. I thought an Englishman never discussed politics over the dinner table.